Hem intentat explicar una mica la relació que hi ha entre el mar i la producció agrícola i econòmica del territori. I ho hem fet a partir d'uns diferents exemples. Una sèrie de viles, grans, importants, i algun model peculiar, com és el cas de Tossa, que permeten veure, penso que prou bé, el que succeeix en aquest territori, sobretot a època la imperial, però que es pot extendre a altres moments.